I com dèiem, entrem ja dins l'apartat de l'entrevista. Fa temps que no parlem amb el pilot de Skeleton, Ander Mirambell. Recordem, un esportista que durant un parell de vegades va ser escollit millor esportista de Calella, un home que s'ha dedicat a l'Skeleton, on ha aconseguit ser 4 vegades olímpic, inclús va ser abanderat espanyol a les últimes Olimpiades a Pequín, i que el darrer mes de maig va anunciar que deixava aquest esport com a pilot d'Skeleton, però continua molt, molt, molt vinculat a aquest esport i molt, molt actiu. Volem saber què n'és de la seva vida, què fa, i per saber-ho, doncs, ens n'anem fins al Canadà, on ja tenim aquí, el veiem, l'Ander. Què tal, Ander? Bona tarda. Què tal, Badó? Molt bon dia, com estem? Bona tarda per nosaltres, bon vespre per nosaltres, bon dia per vosaltres aquí al Canadà. L'Ander ara mateix podem dir que és un home multiusos de l'Skeleton, com a vicepresident de la Federació Internacional de Bobsleigh i Skeleton, com a component de la Federació Espanyola d'Skeleton, on té un grup de joves que segurament continuaran el seu llegat, i també com a entrenador d'una de les millors pilots d'Skeleton ara mateix, tot i que ara en parlarem, crec que està lesionada. Per on comencem, Ander? No t'avorreixes, no? No, la veritat és que no, i ojalà pogués dir que només tinc una feina, però degut a la situació econòmica d'aquest esport, que és un esport, entre cometes, petit, encara que sigui olímpic, doncs no pots tenir un contracte que permeti viure. Llavors, en el seu moment, quan vaig retirar, hi havia el projecte d'estar amb la selecció espanyola, portant la direcció esportiva i el tema d'entrenador, bàsicament, perquè fas dues feines i, entre cometes, podries dir que cobres un sou, però el sou igualment és relativament petit comparat amb el que es necessita per estar 5 o 6 mesos fora de l'any, comparat amb el que és l'Skeleton, no? Llavors, amb una de les companyes que havia tingut en el seu moment, la Kim Meilemans de Bèlgica, i el Comitè Olímpic Belga em van fer una oferta, doncs, per poder-la portar durant la temporada, i la idea era fer aquests dos projectes, no? Durant els mesos d'hivern, d'octubre a març, doncs, estar portant l'equip espanyol, que està, diguéssim, a la base, i portant l'elit, que seria l'equip que lluita per medalles de la Copa del Món. Uh-huh. El problema és que va sortir l'oportunitat de presentar-me com vicepresident de la Internacional i vaig creure que era una de les il·lusions o els somnis que tenia, que era tornar a l'esport tot el que m'havia donat. És un càrrec més honorífic, on no és un sou, sinó que has de dirigir l'esport, diguéssim, des d'on estàs, i guiar-lo cap a on creus, no? És a dir, evolucionar la competició, canviar la normativa, hi ha un grup de treball i tu, doncs, prens la decisió amb la comissió executiva. Així que aquesta és una mica la meva vida, no? D'octubre a març, voltant pel món, amb aquests dos projectes d'entrenador, tant en Bèlgica com en Espanya, i diguéssim que la resta de l'any, doncs, està pendent una mica de l'evolució de l'esport com a vicepresident de la Federació Internacional. Mm-hmm. Com a vicepresident de la Federació Internacional, recordem, vas guanyar la votació per 22-16 al nord-americà Darren Steele, que portava 9 anys en aquest lloc. L'americà deu estar content. Bueno, de fet, va ser curiós. Ara ja puc anar explicant perquè no crec que passi res, però sí que he rebut alguna trucada abans de les eleccions que, Ander, sisplau, no et presentis perquè et volem tenir dintre la Federació Internacional amb altres rols, et cremaràs, perdre unes votacions, que l'americà és un país important, té molta experiència. Però jo crec que vaig fer 2 mesos de feina, quasi 24 hores, perquè per la nit trucaves a Àsia, durant la tarda vespre nostra trucaves als Estats Units i Canadà, tot i que no anàvem votant. Jo vaig parlar amb tots els països del món i vaig explicar el meu projecte, i jo crec que va agradar, perquè a dia d'avui l'Skeleton i el bobsleigh estan morint, les llicències que tenim són menys, no està evolucionant l'esport a nivell d'imatge, i jo crec que tot el que he après durant els meus anys, sobretot a la Lliga, amb Javier Tebas, ho he intentat aplicar a l'Skeleton, on els ha agradat el projecte, i, doncs, ara portem uns mesos treballant i jo crec que hi ha canvis importants i significatius, i crec que això és molt positiu, la gent està molt encantada, tant l'Skeleton, que el conec molt bé, com el bobsleigh, doncs, que és una mica més desconegut per mi, però, bueno, ja hem tingut diferents reunions aquí a Canadà amb pilots, amb llegendes, entrenadors, i el fet que estiguis amb ells ja és positiu, no? Perquè hi ha molta gent que opta aquest càrrec per dir soc vicepresident, i es queden a casa, darrere un ordinador, i el meu cas és al revés. Estic sempre a les pistes, veient-ho tot, perquè és l'única manera d'entendre el que succeeix. Mm-hmm. No és un càrrec de currículum, per dir-ho d'una manera. Quin és ara el que és el que t'agradaria més veure, el canvi més immediat que t'agradaria veure en aquest esport? Com a vicepresident? Mm-hmm. M'agradaria, doncs,
Bueno, ja tinc moltes idees. Primer de tot, una competició més justa, que hi hagués menys diferències, perquè passa una mica com la Fórmula 1, que tenim Ferrari i McLaren que estan a un nivell... Bueno, Ferrari i Red Bull que estan a un nivell excepcional, després tens el grup d'Alpine McLaren, doncs aquí passa una mica el mateix. M'agradaria doncs, que la competició hi haguessin més països que ells els diuen petits, a mi m'agrada dir-los emergents, com pot ser el cas de la selecció espanyola, com pot ser Irlanda. Crec que és important que també hi hagin els altres països que lluiten per mitja taula, no només els que guanyen medalles. I a l'esport canviem, sí. Jo crec que portem 10-15 anys que les baixades creuen són les mateixes. I jo crec que s'ha d'oferir alguna cosa diferent. Així que estem treballant perquè això sigui. Canviarem també el calendari. Serà un calendari diferent. Ja des de fa poc, puc dir que dintre sota el meu càrrec s'ha fet olímpic la competició mixta d'esqueleton. És a dir, que ara el dia demà als Jocs Olímpics hi ha una competició entre un noi i una noia d'esqueleton competeixen junts i els dos temps es sumen per veure qui és el campió olímpic. Per tant, és una medalla més. Així que, bueno, hi ha tota una sèrie de novetats que estem fent. A nivell de seguretat hi ha un protector, es diu Q-Color, no? És un projecte americà molt interessant de la Universitat de Harvard que portava temps analitzant i ve aprovat perquè es pugui utilitzar en competició, que no és una eina aerodinàmica, que és un collar que va aquí, que protegeix les cervicals i el que fa, a més, és donar més oxigen al cap. Per tant, tu quan baixes a 140 km per hora i tens la pressió de més de 5 g, aquest protector protegeix perquè continuï arribant oxigen al cap i puguis pensar i no perdre el coneixement en cap moment i estar una mica més fresc, no? Això s'utilitza a futbol americà i en altres esports dels Estats Units i jo crec que en breu arribarà a Europa i és una de les coses que hem introduït com a seguretat. Igual que en el seu moment hi havia els protectors de boca, doncs jo crec que això és una cosa que veurem el dia demà, sobretot en esports on el cap pateix cops, per exemple. Molt bé, deixem aquesta faceta teva i ens anem a la Federació Espanyola on t'hem vist amb imatges, amb vídeos compartint habitació i hotel, no sé si els atens ara mateix aquí al Canadà, d'uns joves espanyols que han estat seleccionats i que vols que siguin, o la Federació vol que siguin, que continuïn el teu llegat. Com els veus? Bueno, la veritat és que molt contents. Primer de tot, Badó, i estem treballant i ojalà surti, estem fent un documental de 4 o 5 capítols, veurem el que surt. Hem d'acabar de negociar la part final perquè anem fora de pressupostos, intentem l'ajuda, no sé si de Netflix, d'Amazon, de Movistar, estem negociant amb ells perquè el contingut és molt bo. Són 9 esportistes que lluiten pel seu somni d'un Jocs Olímpics. Tenim la Clara, que té 15 anys i va guanyar el Campionat d'Espanya. La Serena, que és una influencer, amb 26 anys. No? És a dir, gent que té potencial, però que quan estan a casa seva són persones normals de carrer. No? Llavors, crec que hi ha molt ensenyada de il·lusió, dels valors. Al cap i a la fi, jo ho poso molt en exemple. No? Ara, quan parlaves de la gent de waterpolo, de la injustícia del partit de bàsquet, la il·lusió de la gent del futbol, doncs hi ha gent que somia en jugar a futbol i pujar de categoria i hi ha gent que somia en lluitar per anar als Jocs Olímpics amb el món de l'escrèton. Doncs volem ensenyar aquesta part dels valors. I quan veus que hi ha un grup de 9, a partir d'una selecció de 45 que es van presentar, vam fer l'últim procés, que el vam fer aquí a Calella, ens vam concentrar aquí a Calella i vam fer tot un procés més de selecció mental, que dic jo, no? D'aquelles habilitats que l'escrèton necessita que podem trobar amb un esportista, doncs crec que Calella continua formant part del, de la vida de l'escrèton i em sap greu que no, com a hub, no?, que diuen en anglès, com a centre d'operacions, però sí que espero que algun dia tornem a tenir algun esportista de Calella practicant l'esport perquè crec que bueno, està enganxant molt i si ens agrada la Fórmula 1 i les motos, l'esqueleton es quedarà, bueno, arriba per quedar-se, no? Es quedarà com un esport més per nosaltres. Nosaltres no som Netflix ni Movistar Plus, però teniu la nostra plataforma pel que puguem fer. En tot cas, el nostre YouTube està a la vostra disposició. Bueno, el tràiler ha de passar per aquí. Ja saps que hi ha imatges de Calella. Ja parlarem amb l'alcaldessa, bueno, futur alcalde o alcaldessa que hi hagi uns mesos per si li interessa la promoció de Calella, que al final... Tot el que feu amb l'Ironman i amb altres esdeveniments, Calella és un exemple de turisme esportiu i porteu anys fent-ho i és un exemple, valor. A part de l'esport local, el que feu dia a dia, crec que molts municipis ho haurien d'aprendre, sincerament. Ja ho saps, la banqueta està a la vostra disposició. A banda d'aquests joves espanyols que somien aconseguir una cosa que va aconseguir l'Ander, que ell volia ser olímpic i ho va aconseguir 4 vegades i a més ser abanderat. Ets l'entrenador de l'equip Meilemans, que malauradament, pel que vas comentar abans de l'entrevista, no sé si divendres o dijous passat, que la tenim lesionada i que potser heu de tornar del Canadà. Sí, jo crec que m'he guanyat el títol de ser l'entrenador més novell amb menys hores de la Copa del Món. No hem arribat ni a debutar. La veritat és que va fer una bona temporada de Sigula, però també va fer el Campionat d'Espanya
i el primer dia d'entrenament aquí a Whistler, a la curva 7, va sortir de costat, als peus del sostre, el cap contra la paret, després va ficar de cap contra l'altra paret, va fer un gir de 360 graus, on aquest gir es va trencar els dos peus, va sortir pel seu propi peu de la pista, però directe cap a l'hospital i amb una doble fractura, i si tot va bé el dijous tornaré cap a casa, la deixaré a Bèlgica i jo tornaré cap a Catalunya, perquè la veritat és que s'ha fracturat els dos peus i de moment sembla ser que no caldrà una operació. Estem treballant a la piscina i al gimnàs i difícilment tornarà aquesta temporada. Ostres, doncs, bé, sabia que s'havia lesionat, però que no sabia que era tan, greu. Ha sigut bastant espectacular, dels accidents que més por m'han fet. A més, la curva 7, a principi de temporada, doncs han de fabricar el gel era com una mica desnivellat, ja com una petita panxa, és el que les ganivetes van contactar la part on no hi havia gel, i per tant, imagina't, amb una curva on tu tens que està enganxat, va perdre el contacte amb el trineu, no? I el trineu literalment vola, per tant, crec que del que podia passar, del que ha passat, ha sigut poc i és part del nostre ofici, però sí que és veritat que a vegades hi ha força risc. Déu-n'hi-do. Doncs li desitgem una ràpida recuperació, i des d'aquí no la coneixem, però vaja, dona'ls-hi molts records de... Sí. De fet, està buscant pis, perquè veia, l'altre dia em diu, Ander, m'agradaria venir a passar la pretemporada aquí, i va estar mirant algun Airbnb o algun pis per llogar uns mesos d'estiu, així que la tenim per aquí. Ens hi posem, no hi ha problema, busquem. Escolta'm, què trobes a faltar de la competició? O trobes a faltar la competició? Sí, molt badó. De fet, no sé si ha sortit públicament o no, però continuo tenint llicència d'Skeleton per si m'haig de tirar algun dia amb alguna carrera local. Era la següent pregunta, era la següent pregunta. L'he tramitat. Per tant, tècnicament encara no m'he retirat, encara que oficialment ho hagi fet, no. L'he tret sobretot per si algun dia hem de fer algun test de material o m'haig de tirar amb els nanos per ensenyar alguna curva, que tingui l'assegurança sobretot, i si algun dia em ve de gust fer alguna competició petita, no internacional, sinó més local, la pugui fer sense problemes. Però sí, ho trobo a faltar, continuo entrenant, ara doncs, una mica l'objectiu més al vòlei platja, he estat entrenant tot l'estiu per poder ser competitiu possiblement de cara a la temporada que ve, i un cop estic aquí doncs ho passo malament, perquè al final a mi m'agrada estar al vestuari amb els esportistes competint, però també has d'entendre que a vegades el cos diu prou, no? I les hores que dediques durant una temporada són moltes, i saps que faré 40 anys ara poc, doncs no estic preparat per ser competitiu a la sortida, encara que amb el pilotatge estava en el meu millor moment, no té sentit. Jo crec que a vegades un ha de reconèixer on és el seu límit, que crec que és un esforç mental molt difícil, entres en un moment molt, molt, molt complicat, i això que diuen que els esportistes quan ho deixen és com si caigués en un forat negre, totalment, perquè a vegades et sents perdut, encara que jo he tingut la sort doncs, de tenir aquests projectes que m'han rescatat d'aquest forat negre i afortunadament doncs, gaudim de l'esport des d'altra manera. I bueno, adaptant-se no, a aquesta vida, un ha de reconèixer, sobretot la gent que jubila, no? Un ha de reconèixer tot el que ha fet, estar content i aprendre a viure la nova vida. Vaja, jo jubilat en el món de l'esqueleton, la veritat, competint o no, no t'hi veig pas de jubilat. Ander, un plaer tornar a conversar amb tu, espero doncs, que tinguis un bon retorn cap a Catalunya aquest proper dijous, i escolta'm, seguim parlant de tots aquests projectes que d'una manera o altra tu ja ens ho has anunciat, que l'ella ja està immersa també. És així, Badó. Mil gràcies un cop més a la gent de Calella, a la banqueta, per tot el que fas, i especialment a la gent que continua des del principi, com el Joan de Tauro, que em porta els viatges. Són aquestes coses que quan t'enamores d'algú i fa bé la feina, doncs ho haig de dir, i, bueno, igual que sempre que m'escapo, allà al Pere de casa nostra em té una tauleta reservada, així que és la meva segona casa, Calella. Molt bé, Ander, una abraçada. Que vagi bé. Una abraçada, vagi bé, família. Adéu-siau. Adéu.